88.158. Aquest ha sigut el número premiat en el sorteig de la grossa venut íntegrament a Cardedeu amb el tercer premi. El quiosc de la plaça Joan Alsina ha repartit 450.000 euros corresponents a 15 bitllets del número. La titular de l'establiment s'ha assabentat per una veïna que havia estat l'encarregada de portar la sort. Una clienta, realmente, porque estábamos trabajando y me dice... ¿Sabes lo que ha pasado? Que has vendido el tercer premio, ni idea teníamos. Hemos dado otros premios, pero menores, pero así del tercero es importante. Un premi dotat amb 30.000 euros per cada bitllet i 3.000 euros per euro jugat. La sort només ha somrigut aquesta localitat a la comarca del Vallès Oriental.